Què és un museu? És una proposta familiar per a famílies en xicalla de 3 a 6 anys. Aleshores, per a moltes famílies és la primera vegada que poden entrar a un museu en els seus fills o filles, ¿no? Este taller responde a una petición del Departamento de Educación para generar un contenido que tuviera que ver con 3 elementos que nos parecían fundamentales para estas edades y que tienen que ver con el juego, el relato y la magia. I això com ho fem? Pues ho fem mitjançant una narrativa que és molt entendible per a elles, que és el conte. Un conte que és un xoc en el que ens manegem per tot el museu. A través de un relato se investiga y se vivencia el museo a través de la figura de un animal y de un secreto. I en ell ens preguntem què és això d'un museu.